Esperem que en Sergi posi a gravar el programa perquè en quedi constància i després el puguem reproduir. Ja està Estem gravat. molt contents de que estiguem aquí altra vegada, de tenir-vos Cataversum, aquest univers del català, aquesta iniciativa que ve ja des del 2020, molt de mèrit també, molts anys ja, amb en Carles del Río i la Marcela Campagnolo. Campagnoli. Campagnoli, perdona. No passa res. Són italià, però ens ho explicaràs. Aquí, doncs, molt contents, com dèiem, de continuar amb aquest projecte de fer Catalunya Exterior, d'empoderar-nos com a Catalunya Exterior, de fer xarxa com a Catalunya Exterior, de conèixer-nos, que comença tot per aquí, de conèixer iniciatives com la vostra, que són molt importants per la difusió del català dintre de l'espai del portuguès. No? Molt agraïts en Sergi Blasi, amb el grup Catalunya Parla, des de l'Associació Catalana de Brasil, la Mercè Porqueres, que avui no pot ser-hi perquè just tenia una cita mèdica. Esperem que tot hagi anat molt bé, Mercè. Moltes gràcies també a la FIEC, Som Catalunya Exterior, també Som Catalunya. I també, doncs, com sempre, un record per a la Rosalia Palomino. Aquí no canviem de llengua i això va per tu. El teu llegat intentem aquí continuar-lo. Molt bé, doncs, dit això, doncs, aquest programa el podreu veure per les xarxes d'alguns casals. Ara mateix ja tornem a ser transmesos gràcies als estudis de Catalunya Zona Ràdio, aquí a Quito, per les xarxes d'alguns casals, com el de Paranà, el de Quito, de La Plata i d'altres. Doncs bé, passem a la presentació dels nostres protagonistes, tot a càrrec d'en Sergi Blasi. Endavant, Sergi. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda, bon vespre, bon dia per tothom, absolutament tothom, allà on estigueu. I bé, avui tenim el Qui som de Casals en xarxa, els Cataversum. La veritat és que jo em vaig posar en contacte amb ells i els vaig demanar que m'enviessin 4 paraules de qui són i què fan, no? I em van enviar el següent. Espera un moment, que està entrant més gent aquí. Ai, Déu meu. Espera, aquí, ara. Em van enviar el següent. Som el Cataversum, un canal de YouTube dedicat a la història, la cultura i la llengua catalana, pensat per a parlants de portuguès del Brasil i d'arreu del món. Vam iniciar aquest projecte a l'abril del 2020, en plena pandèmia de la Covid-19. Després de constatar la manca de contingut sobre el català i Catalunya al YouTube, davant d'aquesta mancança, vam decidir crear un canal específicament dirigit al públic de parla portuguesa. I continua. El nostre objectiu inicial era ensenyar català, però aviat vam ampliar els continguts per incloure temes d'història i cultura, perquè creiem que una llengua no es pot entendre sense el seu context. I estic totalment d'acord. I acaben dient: compaginem aquest projecte amb les nostres vides personals. Per això, en alguns moments, el canal pot estar inactiu. Tot i així, continuem treballant amb il·lusió per oferir contingut gratuït en català. Això és important, Moltíssimes gràcies, Cataversum, Carles i Marcela. Jo us aplaudeixo i us animo a continuar. Els vostres vídeos són superinteressants, educatius i divertidament il·lustrats, amb molt bon gust. Moltíssimes gràcies. Recomano a tothom que els segueixi. I ho dic no només pels que parlen portuguès, ho dic per absolutament a tothom. Per qualsevol persona que estigui interessada en conèixer millor la llengua i la cultura catalana. Tenen molt material que fan amb molta seriositat i contrasten amb rigor. Moltes gràcies, Cataversum, un altre cop, i tant que sí. O moltes gràcies, Carles i Marcela, per ser aquí entre nosaltres. Dit això, jo ara posaré la presentació del nostre preguntari. Abans no comenceu a explicar-vos i així trencarem una mica aquest clima i va, vinga, que ens ho passarem bé. Espera, deixa'm col·locar-ho. A veure si ho sé fer un altre cop.
Molt bé. Comença el preguntari. I començo d'aquesta manera. Ni hao. Ni hao. Tudo bem Bem com, real. 你好。tudo bem com vocês? El preguntari del qui som. Jo he fet la vostra presentació, per tant, dispensaré més comentaris i anirem al gra. Va, comencem. La Marcela és brasilera i el Carles català. En quin idioma us comuniqueu entre vosaltres? Em português. En portuguès, sí. Portuguès, és curiós. Heu estat una bona temporada a la Xina. Heu après a enraonar en xinès? No. No? I com us ho fèieu per entendre els cartells de la ciutat, per exemple? Bé, la majoria no els enteníem, en veritat. Ostres, és fort, eh? És cert que es menja molt arròs a la Xina? Sí, és veritat. I quin plat que hagueu menjat us ha sorprès més? Mm, Jo hi menjava un que era el meu esmorzar gairebé tots els dies, que es diu changfen, que és com una cosa de... és com una pasta molt fineta, i amb salsa de soja, i aquest és el meu esmorzar. Gairebé tots els dies. I tu, Marcela? per mi era un ànec que feia no sé com, però era cruixent i, i no sé, i es desfeia a la boca al mateix temps, no sé, estava Home, allà bastant, tenen com un dels plats tradicionals l'ànec a la taronja, l'ànec lacat, si no vaig malament, si no estic errat. Mhm. Els dos sou professors? Sí, actualment sí, tu també. actualment sí. Tu també. El Carles, tu ets llicenciat en filologia, oi? Filologia en llatí i portuguès, és així? Sí, es diu portuguès, sí. Molt I bé. jo història, però Eh? ara estic fent classes de català i de castellà. Fantàstic. Recomaneu-nos un indret del Brasil, un de la Xina i un dels països catalans que creieu que hauríem de conèixer o visitar. Vale, jo primer. Sí. Bé, del Brasil... Bé, jo vaig estar gairebé tot el meu temps al Brasil, a Rio de Janeiro. Llavors jo diria, bé, és una mica clixé, però bé, Ipanema, s'ha d'anar, s'ha de ser allà. A Ipanema, posto 9? El posto 9, em sembla, no me'n recordo. A la Xina? I a la Xina, bé, a la Xina vam estar bé, jo vaig estar en 4 ciutats diferents. La que més em va agradar era una que es diu Kunshan, que hi havia molt de verd, hi havia un parc enorme, hi havia, bé, molts arbres i tal, hi havia com una mena de temples, no eren temples, eren com casetes, però d'aquest estil xinès, d'aquest parc, que no me recordo el nom perquè era en xinès, però era molt, no sé, molt espiritual així. Molt bé. I a I dels Noia? països catalans? Països catalans, ostres, no sé, no sé. Bé, a mi com m'agrada molt la història, i sobretot la història antiga, potser diria Empúries, que és un indret així, és un lloc històric que s'ha de visitar. Ah. Jo del Brasil ao pátio do colégio a São Paulo. Pàtio de Pa- col·legio. Però el pàtio de col·legio és el pàtio de col·legio, el que entenem pàtio de col·legio, o és un... Não, és um nome, porque Sí? és on va començar São Paulo. I jo crec que tothom ha d'anar allà. A la Xina, jo crec que a Kunshan també, perquè el temps m'agradava, no era gaire fred, no feia gaire fred ni gaire calor. Mhm. I aquí als Països Catalans jo crec que al barri gòtic. També perquè és on Barcelona va començar. Mira, l'historiadora ha parlat, i tant que sí. Feijoada carioca o ànec a la taronja? O fricandó amb moixernons? Com? Quines opcions són? Feijoada carioca, ànec a Ah, la taronja o fricandó amb moixernons? feijoada. Feijoada, Nada. Capoeira o kung fu? capoeira, Sí, capoeira. Roda de samba o sardana? roda de samba, Ah, sardana, no? Michel Teló o Joan Dausà? Joan Joan Dausà. Dausà. Ara sou a Catalunya. Tornaríeu a viure a la Xina? Mai. Jo no sé, potser sí, no sé. Ai, ai, ai. I el Brasil?
I Sí, tant, i tant. sempre. Tinc entès que us agrada força comunicar-vos amb els vostres seguidors. Teniu cap anècdota que es pugui explicar ràpidament? Mm, jo tinc una de... a vegades ens contacta gent que està aprenent com 6 o 7 llengües diferents al mateix temps. I això per mi és molt curiós perquè penses, però com ha trobat aquesta persona el català i el nostre canal? Llavors és molt interessant. Vosaltres creieu que la gent que estudia tantes llengües a la vegada n'acaba aprenent cap? Perquè, és clar, és... Jo crec que depèn de la persona, jo no ho aconseguiria, però hi ha gent que sí, que fa una mena de matemàtica al cap i ho aconsegueix. Ostres, un popurri espectacular. Carles, què Sí. és el que més et va agradar del Brasil? Del Brasil, bé, jo diria, potser la gent, no? La gent, jo just abans del Brasil vivia a Anglaterra també, només un any, i Mira, vaig notar aquesta friesa, no? Aquest caràcter dels anglesos, una mica més distant, i al Brasil va ser com molt fàcil integrar-me. La gent era molt receptiva, molt oberta, molt, no sé, això, molt simpàtica. i a tu, Marcela, què és el que més t'agrada de Catalunya? El català. El català, la llengua catalana. Fantàstic, meravellós, eh? Sí, senyor. Ara acabeu la frase. Vinga, una per cadascú. Per tu, Marcela, el cataversum és... Mm, fusió. I per tu, ara, Carles, la Catalunya exterior? Aventura. Aventura, i tant que sí. Molt bé, acaba aquí el preguntari. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. A veure si ho sé posar. Molt bé, com es treu això ara? Aquí. Molt bé, molt bé. A veure, comencem. I jo us volia preguntar, a veure, us vau conèixer a Rio de Janeiro, crec jo, a la Sí. universitat, però jo abans d'això, clar, el Carles és català, no?, de Catalunya. Sí. Com vas anar a petar a Rio de Janeiro? Com és? Bé, com deia, jo era d'Anglaterra primer, vaig anar cap allà i vaig estar només menys d'un any, en veritat, van ser 8 mesos, em sembla, i allà jo sortia amb una noia que era brasilera, que vivia a Anglaterra, i vivíem allà, i de cop i volta va dir, ostres, jo vull fer universitat, vull estudiar a universitat, i jo dic, doncs vale, i em va dir, no, però al Brasil, i jo li vaig dir, ostres, i ara què fem? I em va parlar de la Universitat del Brasil, que les federals són molt bones i tal. Jo a aquella època no en tenia encara el grau. I no sé, em va convèncer, em va convèncer i vaig anar també cap al Brasil a viure, a estudiar teòricament, a fer universitat i al final em vaig quedar 10 anys fent altres Fantàstic. coses també. 10 anys, et vas graduar, llicenciar, molt bé. Sí. Molt bé. Com us vau conèixer vosaltres dos? Mm, a una festa? Xopada. Sí, una d'aquelles festes universitàries. Un moment, Ah, perdó, has dit xapada? No, xopada. Chopada. Ah, xopada. Sí, la festa del xop. Sí. I el vaig veure de lluny i vaig parlar amb una amiga i jo, mira allà. Què penses d'aquell noi? I ella, sí, em sembla que està bé, no sé què, i jo, parlaré amb ell. Jo me'n recordo que estàvem parlant el grup que jo estava, estàvem parlant sobre anar a la platja, que jo deia que moltes vegades no tenia ningú per anar a la platja i tal, i va aparèixer ella parlant, jo jo sí que vaig a la platja, i van canviar el WhatsApp, el número i tal, i ja... I ja està. Molt bé. Molt bé. Quin va ser el moment en què vau decidir crear aquest canal de YouTube, el Cataversum? Jo crec que el Cataversum va néixer abans de néixer, perquè estàvem al Brasil i el Carles volia tornar a Catalunya per fer un màster.
Llavors, d'acord, estava d'acord amb la idea de venir a Catalunya i he pensat, des del Brasil já estava pensando, però jo he de saber alguna coisa sobre el país, no? No sé. I llavors vaig començar a buscar al YouTube i no trobava res. A vegades trobava un vídeo d'algú fent com l'alfabet en català i coses així, molt poquetes coses. I jo em recordo que pensava, però hauria d'haver alguna cosa de Catalunya, no? I d'acord, i això va estar així, com mort durant un temps. I després d'estar aquí a 2018, 2019 i el 2020, de la pandèmia, estàvem com tothom així, sense fer res a casa. I li vaig dir ao Carles, mira, e se gravem um vídeo? I ja està. I va començar així, molt bé. Molt bé. Com vau escollir el nom? Qui el va escollir? Com va ser? Va ser tu, Teníem, no? sí, teníem dos noms. Um era Catacult, Catacult. i que com era cultura del català, però com ell va fer llatí a la universitat, jo li vaig dir, agafa alguna cosa que tingui a veure amb llatí. Llavors va posar ell al versum, perquè... Universum, no? Sí, de l'universum, de la paraula, i llavors ha quedat així. Cataversum. Fantàstic. Fantàstic. Què és el que es costa més a l'hora de crear un vídeo? Perquè, a veure, un moment. Jo tinc entès que... tinc entès, no, veig pel vostre canal que qui apareix principalment és el Carles, no? Tu series la productora, per dir-ho d'alguna manera, o editora, no sé com dir-ho, no? Com us ho I feu? Com us ho feu? Ho La podeu resta, ella explicar? és la resta. sí, normalment jo trio els temes, escric els guions, edito els vídeos, publico penjo tot a les xarxes, al YouTube, tot. Les I informacions les traieu d'on? D'on les traieu, les informacions? D'un munt de llocs. Ara que estem a Catalunya és més fàcil perquè tenim accés a les biblioteques públiques, llavors tenim molt material de tot. Però abans era, no sé, una mica de veure que els altres estan fent i agafar una mica d'aquí i d'allà. Uh Molt bé, i llavors, molt bé, esteu a Rio de Janeiro, tot bé, de cop i volta us en torneu aneu cap a Catalunya, oi? Aneu cap sí. a Catalunya. Per què aquest canvi ara? Bé, com ha dit ella abans, la Marcela, jo ja estava acabant la universitat, estava al fundão, de Rio de Janeiro. Volia fer un màster, tenia aquesta idea de fer un màster, però al fundão, no sé, s'havia tornat un lloc una mica perigós, jo escoltava que hi havia segrests amb cotxes i jo dic, hòstia, estudiar un màster allà, no sé, continuar aquí no sé si m'agrada. I també, bé, ja havia el Bolsonaro estava apareixent, i vaig pensar, jo no sé, jo crec que no tinc res més aquí per fer. I la Marcela estava en el curs que feia també filologia, com jo, lletres, però no li agradava, no volia sortir i tal. I vam decidir tornar aquí, bé, ella venia aquí i bé, i provar una cosa nova. On sou, de Catalunya? Es diu Rubí, és bé, a prop de Barcelona. Rubí. Molt bé. Quant temps us esteu llavors allà a Rubí? Perquè després vas a la Xina, no? Sí, és una mica complicat, perquè vam estar aquí, jo vaig començar a treballar de seguida com a professor de llatí i de castellà per a estrangers. I el treball de professor a Catalunya, bé, jo crec que a Espanya en general, et paguen molt malament. A no ser que siguis un professor d'una escola, una universitat, si és un professor així de llengües i tal, no et paguen gaire bé. I jo estava treballant i un dia vaig pensar, ostres, em cal més diners. Jo vull viure sol amb la Marcela, pagar un lloguer i tal. Vaig a buscar treballs que complementin el que ja faig. Que de fet treballava a la Masia, del Barça. Va, aquests jugadors, l'Ansu Fati i el Fermín i tal, els vaig conèixer jo personalment. Caramba. Eren... Sí. Et demanaré una signatura d'ells. Un autògraf. No, ara ja no puc tornar. Ara ja està. D'acord. I,
I buscant a Infojobs, apareix professors a la Xina, tal, no sé què, d'anglès, espanyol. I m'ho vaig pensar i dic, és només premo un botó, saps? Va, ho faig. I ja està. Intro, I intro. em van escriure una entrevista, vaig fer, dues entrevistes, vaig fer, i la tercera entrevista ja estava agafat, anar cap a la Xina. En una Vull escola dir, privada. sí, una escola privada d'idiomes, una escola d'idiomes també, però privada a la Xina. Ens expliques, perquè jo en aquella època estava en contacte amb tu, Sí, per altres raons, pel Catalunya Parla i tot això, i pel mm, Cataversum, i sí. tu vas arribar a la Xina al final de la pandèmia, però allà encara estava molt viva, no?, la pandèmia. Co- No, en veritat van ser dos moments. Primer vaig anar abans de la pandèmia, el 2019, i va començar allà. Va començar a la Xina, jo era a la Xina, com va començar. I Va l'escola ser on tu que estava la vas portar a treballant... Europa, va ser tu que la vas portar a Europa. No ho diguis, això no ho diguis. Molt bé. I l'escola on treballava va tancar per vacances, teòricament, i van començar les notícies de la pandèmia, Wuhan, no sé què, i ja l'escola va dir que de moment ens donaven vacances indefinides. I jo dic, ostres, això em sona malament a mi. Indefinides. I jo pensava que serien 3 o 4 mesos, i clar, me'n torno a Barcelona, i després, quan obrin, torno aquí a la Xina per estar solet, sense la Marcela i tal. Però clar, quan vaig tornar a Barcelona ja va esclatar la pandèmia a Europa, i ens vam quedar aquí. I quan vaig tornar un altre cop cap a la Xina, el 2021, al principi, sí, era plena pandèmia, que hi havia de tot. Hi havia quarantena, havia... Bé, les vaccines i tot. Vas arribar a la Xina i vas haver de passar la quarantena, que són 40 dies. Són 40 dies. No van... Sí, no, no. Van ser 3 mesos a un hotel, Imagina. que és un hotel de Sol com un quarantena. sol, no? Sí, solet. Tothom que és ahir és perquè són persones que han viatjat. I després un mes, una setmana més a casa, que no pots sortir. I et controlen, eh? Et controlen, no puguis sortir, saps on són. Has d'enviar fotos del termòmetre 2 cops al dia, perquè vegin que no tens febre i tal. Llavors, en total un mes, 3 setmanes a l'hotel i una setmana a casa. Un control molt rigorós. Què en Mm. penses del poder que té el govern xinès a la població? Es nota? Sí, a veure, com La no vaig repressió, tenir eh? gaire contacte així directe amb xinesos, no vaig fer amics xinesos, no puc opinar amb molta raó, però sí que veig que normalment l'opinió que ells tenen del govern és que és correcta, que el que diuen ells és el que s'ha de fer, i els apoyen i estan d'acord i tal. Llavors no sé si és un poder de convicció o és un poder, no sé, més, no sé, no us diria opressor, no sé, però, perquè sembla que tothom és feliç allà amb el que fan. Curiós, eh? És Mm. curiós. Llavors, la Marcela arriba 2 anys després, no? O com és? Sí. Sí. 2 anys després i et passes 2 anys, mira que m'he estat informant, eh? Et passes 2 anys també a la Xina. Com són aquests 2 anys, vosaltres dos allà? Complicats. Bé, va fer quarantena també ella, eh? Sí. Eh. Però 11 No dies. sabia. I per mi va ser molt complicat perquè el visat que tenia a la Xina no em permetia treballar. Llavors el Carles sortia de casa, treballava tot el dia i jo tot el dia sol a casa i no parlava xinès, encara que estigués estudiant. Però xinès no és una llengua que en 3 mesos estàs així parlant amb tothom. I llavors em vaig trobar molt sola i vaig tenir bastant problemes de salut mental per això. I I, física. i física també, per la pol·lució. I, i sortir de la Xina va ser com una mica trista perquè el lloc no era dolent i la gent no era dolenta tampoc, però em feia mal. Llavors va ser una decisió que, que vam prendre junts, però era una cosa que no era el que volíem, però era necessari. Llavors veu tornar un altre cop a Catalunya, que és on sou ara mateix, a Rubí. Sí. A Rubí. I ja us hi estareu per temps? Teniu alguna cosa... Què fareu al Mai, futur? No ho sabeu? mai se sap. Mai se sap.
Quan trigueu en fer un vídeo dels que emeteu? Entre, entre escriure, gravar, que això costa bastant perquè el Carles no sé què li passa al seu cap, que no, que no pot Sí. parar les paraules correctament a l'hora que gravem. I entre això, l'edició, la publicació, dues setmanes, més o menys. 1 o 2 setmanes per cada vídeo. Sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí, és perquè fem tots sols, llavors Sí. tot el procés som nosaltres que fem, llavors triga bastant més si tinguéssim un editor, per exemple. Sí. Jo ara estic obrint la galeria de la gent que ens acompanya aquí avui. La Mercè Porqueres, espero que estigui tot bé amb tu, Mercè, molt benvinguda. La Marta, molt benvinguda. L'Adriana Modesto, l'Estívalis del Momenut, molt benvinguda, i tant que sí. El Guillerme, des de Girona, ara? Ara ets de Girona? Fantàstic. Si vosaltres teniu alguna pregunta pel Cataversum, endavant, no us talleu, al contrari. Sempre està molt bé. No sé si el seguiu vosaltres, el Cataversum. Cristian, tens alguna pregunta per ells? Felicitar-los. L'àudio, Cristian. A veure, Sempre té preguntes interessants, el Cristian. El home, Cristian ja em no sentiu pot ara? treure l'àudio, a veure. Ah, com ho farem, això? Ara et sento. No, ara no et sento. Ai, Déu Ara meu. sí. Bueno, parlarem així. Ara sí, ara Ara sí. sí, ara sí. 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 Doncs res, felicitar-vos. Els vídeos estan molt ben fets i no es nota que això que dius que li passa al Carles. Sí, no? Ella fa que no es noti. Quina és la resposta que esteu tenint de part, diguem, de la gent, no? De la gent de Brasil, de la gent que us està seguint. Jo vaig veure que teniu com 4.000 seguidors al vostre canal de YouTube. Diguem, supereu de llarg el que tenim aquí a Casals en xarxa. Això també té mèrit, no? Quina és la resposta? Jo crec que és bastant bona. El que m'agrada més és quan algú comenta algun vídeo, que en portuguès normalment, que m'heu ajudat perquè estic començant a aprendre català, llavors vaig trobar el vostre canal i era l'únic que vaig trobar i està molt bé i no sé què, i em sento molt contenta perquè sembla que és el meu objectiu, la veritat. I jo crec que és molt bona la resposta, però jo crec que tenim una manca de temps, pot ser, perquè, com va dir el Sergi, que tenim moltes coses per fer també a la nostra vida i això és una feina que demana molt de temps i a vegades no tenim aquest temps. Llavors, no sé, a vegades sento que podria fer més i no fem tant quan vulguem. Molt bé, molt bé. Vols fer una altra pregunta, Cristian? No? Bé, bé. Sí, doncs, que explicàveu que us segueixen també d'altres llengües, no? De parlants no només de portuguès. Expliqueu-nos algunes anècdotes de les persones que us estan seguint, que estan aprenent català amb vosaltres. Ah, jo crec que la cosa més, no sé, que em va sorprendre era gent que deia que era anglòfona i estava mirant el canal i jo estava, però com això? D'acord, si vens del castellà, dius, d'acord, s'entén una mica, però de l'anglès, dius, no sé, no sé com la gent pot aprendre amb nosaltres, però estic contenta igualment, perquè sembla que arribem a un públic cada vegada més gran i això jo crec que s'ha de dir que el nostre objectiu és arribar al màxim de gent sempre gratis. Sí, gratis. Anava a dir, perquè principalment esteu enfocats a brasilers, no? Teniu gent del Cap Verd, de Moçambic i d'aquests països antigament colonitzats? Sabeu? Encara no que em recordi. No recordo.
perquè a vegades tenim, no sé, 50 comentaris Sí. i és bastant gent, però que em recordi, ara mateix no. Sí, que ho hagin dit, és un comentari que ho hagi dit, Sí, soc de Moçambic o alguna cosa així, sí. no, crec que no. Molt bé. Estíbaliz, volies dir alguna cosa? Sí? Endavant. Sí, jo tinc curiositat per saber si seguiu alguna mena de criteri o alguna mena d'ordre a l'hora d'escollir de què parlareu als vostres vídeos. Doncs això, no? Com us ho feu? Quin criteri establiu per fer-los? A veure si ens Sí, donen jo, idees, eh? A veure si ens donen Sí, idees. sí. sí, jo intento normalment fer sempre en ordre, sempre que possible, en ordre temporal. Llavors tenim un llibre de català que ens basem en ell per fer les classes, els vídeos de classes, i sí, de català. D'història intentem seguir més o menys el temps de la història, un temps més o menys que és una línia. I els altres temes és com un surt del cap. La història et dius que seguiu una línia, no? Una cronologia. L'heu tocada Sí. a partir de quan? Mm? A De partir la de quan prehistòria. l'heu tocada? A partir de la prehistòria o a partir Sí. de I a l'època partir de la medieval? prehistòria, però jo encara tinc, no sé, tinc la idea encara de fer una altra vegada aquests primers vídeos, perquè encara no estan de la manera que vull. És que a vegades passa que fem, per exemple, tenim aquest vídeo que és des de la prehistòria fins a... passa als romans, fins al final dels romans. O sigui, són un munt de segles en un vídeo només. Mhm, I després llegeixes llibres o vas a museus i aprenes coses que dius, ostres, això ho podia haver dit al meu vídeo. I no hi mhm. és. I clar, vols refer el vídeo, però clar, ja està fet. I això s'ha de dir, els primers vídeos, qui els va fer va ser el Carles. Els primers, Només els sí. primers. Sí. Home, sempre hi sou a temps de fer-ne de nous i explicar-ho, perquè al final és això, no? Nosaltres anem explicant el que sabem i no ho podem saber tot d'una vegada. És normal, això. Clar. Guillerme, vols dir alguna cosa? Digues. Sì, hola a tothom. Hola. El que trobo interessant é que aquesta parella, és només un comentari, sembla que es preocupen en com passar les informacions, perquè té un contingut històric i lingüístic de debò, però tem uma maneira de comunicar-se amb el públic que é fantàstic. Não queda mais avorrido, porque é divertido, tem molts colors e tem molts recursos. E això crec que troba bé, un costat complementa l'altre. I això, volia parabenitzar-los per això. Moltes Gràcies. gràcies. Parabenitzar-los, molt bé, en portuguès, parabenitzar-los. Molt bé, molt bé. I a veure, i a partir d'ara, ara esteu gravant algun vídeo actualment? Sí, Sí, tenim un de llengua que està una mica atrasat, perquè normalment els de llengua portem gent que parla català. altres veus. Sí, altres veus, altres accents, sí, altres veus en general, perquè la gent tingui un mínim contacte amb altres tipus de català. Llavors, això triga un temps perquè hem de buscar la persona ha de llegir, a vegades no queda bé perquè hi ha un soroll de fons. O no té temps. Sí. Llavors, aquest de llengua estem fa 2 setmanes en ell. En Però ens català o anirà. en portuguès? En És català? de llengua catalana, però en portuguès. Llavors, quan parleu el català, hi ha els subtítols en portuguès, i quan parleu en portuguès, hi ha els subtítols en català? No ho sé, pregunto. Sí, Sí? intentem sempre que els vídeos que siguin en català tinguin subtítols en portuguès i en portuguès que tinguin subtítols en català. Això està molt bé. I què és el que li diríeu a una persona que no és de parla portuguesa perquè vegi els vostres vídeos? Que hi ha subtítols també, estan en anglès, estan en castellà, català, portuguès. Fantàstic, fantàstic. Bé, això és meravellós.
Nosaltres el vam convidar, jo ara dic una història que va passar. Nosaltres vam fer en el grup Catalunya Parla, en el projecte Catalunya Parla, de converses en català, fèiem la secció del convidat, no? I aquí en tenim dos de convidats, no? L'Estíbalis, que va ser la primera, que és del Món Menut, i Mm. després van venir també els Cataversum. Amb els Cataversum, evidentment, amb el Carles i la Marcela. Podeu explicar aquella història, com va anar? Tu hi eres, no, Guillerme, també? Hi eres? Sí, sí, molt bé. Ens expliqueu com va anar aquella història, aquella sessió? Bé, érem a la Xina, me'n recordo, i bé, ens vas convidar a tu i Uh va ser... Bé, jo crec que la primera vegada... No, no era la primera vegada, en veritat. Vam fer fa molt de temps una reunió del Cataversum amb la gent que es volia connectar i va ser poqueta gent, com unes 5 persones, una cosa així. I aquell va ser el primer contacte així, amb la gent que veia el canal, el contacte directe. I el que vam fer amb tu a la Xina va ser com un contacte amb gent que no era necessàriament del canal o que veia el canal, però que estudiaven català o que podien parlar català i estaven com més integrats en aquesta missió, no, de difondre el català. Molt bé, molt bé, molt bé. L'Estíbalis també hi va participar Mm. i va ser la primera participant. Jo no sabia ni com sortiria aquesta història. Va ser una experiència fantàstica. Vols explicar Sí, alguna cosa? Sí, jo vaig trencar el gel, no? sí, Aquell que diu. exacte. Escolta, jo aprofito per dir-los als Cataversum que com ja podeu escoltar, el meu accent és diferent, que Sí. si busqueu algú de la parla cap a de lleidatana, occidental, escolta, jo sóc totalment voluntària vostra Ah, per Moltes fer gràcies pel que qualsevol, necessitem. sí, per fer qualsevol aportació sempre que tingui que veure amb la llengua catalana. Oh, i tant. no, gràcies. Gràcies. Molt bé, molt bé. Cristian, alguna cosa més? Ja hi som. On som? La Mercè té la mà aixecada. Oh, la Mercè, mira, Mercè, parla, sisplau, i tant, digues alguna. Disculpeu-me, de primer disculpeu-me perquè tinc la càmera tancada, no puc aparèixer avui en públic. Estic encantada amb el programa i sí queria preguntar als cataversos, en principi disculpar-me perquè no conec el canal i sí, ho miraré des d'avui, però m'agradaria saber quan vosaltres feu pel que estic escoltant, un vídeo sobre història o algun tema català, ancleu amb el lloc on pertany aquesta història, és a dir, doneu algunes dades, no sé si turístiques, però sí locals, del terreny, del que passa en aquest país. No sé si m'explico. Si Gràcies. fem vídeos així més direccionats a turisme, així? Aquesta és la Eh, pregunta? no. La pregunta és, vosaltres feu una història, pel que he entès, a l'escoltar-vos, feu una història, feu un vídeo amb un tema en particular que potser estigui lligat o anclat en un lloc de Catalunya. Si també afegiu alguna informació, quelcom informació sobre aquest lloc. Mm. Vale. Pregunto, no ho sé, no he vist. No, normalment quan fem els vídeos aquests d'història, clar, ens centrem en la història que pertany a Catalunya. O, per exemple, quan he dit abans que vam fer un vídeo que era sobre els romans i tal, que els romans van estar a la península Ibèrica generalment. Però parlem més pues, de Catalunya, de Tàrraco, de Barquino, de Barcelona i tal. I Exacte. sí, i més endavant, quan ja va a història medieval i tal, doncs és veritat que ens centrem més a Catalunya en general i oblidem una mica la resta d'Espanya o de França, encara que estan una mica lligades. Però bé, si no els vídeos serien molt llargs i potser molt plens d'informació
i llavors ens centrem en Clar, Catalunya en general, no un lloc en específic, però en general. Sí, fins i tot va passar una vegada que un dels primers vídeos de història que vam penjar, una persona ens va dir, ah, i per què no parleu del que va passar a Espanya Mhm. en el mateix temps? I jo li vaig contestar que no és el tema, el que volem ensenyar, eh, perquè suposo que hi ha un munt de vídeos en castellà i que parla d'Espanya i fins i tot en altres llengües, i que justament perquè jo crec, és una opinió bastant personal, que el nostre canal és bastant únic, i volem donar aquest espai perquè la gent vegi com és Catalunya i què és el català. sí, perfectament, entenc perfectament, però, per exemple, quan parleu de Tàrraco, Mhm. pregunto jo si, a més, afegiu alguna dada de la Tarragona actual, suposem, Ah, no? O Mm, si aneu a Empúries i expliqueu el que és Empúries, si feu una ullada del que passa, de com és ara. Era una pregunta, res més. ah, no. A vegades sí que fem aquesta doble mirada. Jo crec que principalment en el vídeo del barri gòtic, per mm. exemple, perquè el Clar. barri gòtic està allà, encara hi és. I teníem el barri gòtic actual i el de naixement de Barcelona, que són al mateix Mm. lloc, però en temps diferents. I en aquest vídeo, per exemple, fem aquesta doble mirada. I normalment sí que fem aquestes dobles mirades, però en general ens centrem més en el temps del que estem parlant als vídeos. Moltes gràcies. De Ah, res. A tu, Mercè, i tant que sí. Estivalis, volies dir alguna altra cosa? Sí, que m'ha vingut ara una cosa al cap, que potser si ho heu fet, disculpeu-me perquè també no conec la vostra trajectòria, però els vostres vídeos són sempre per adults o us heu plantejat alguna vegada de fer alguna cosa pels menuts? Sí, vaig plantejar una vegada, però encara no... És que tinc tantes idees. Que us falten mans, ja ho entenc, això. Mans i temps, no? Tenia una idea de fer contes pels nens, d'aquest tipus de vídeo que deixes perquè els nens escoltin mentre, no sé, mengen o alguna cosa així, però encara no he agafat la forma de fer-ho. Els podrem convidar algun dia al Món Menut, Sí, eh? anava a dir Mm. això. I escolteu que mai és tard, eh? Sempre hi ha temps, oi? Exacte. I Marcela, en lloc de fer un vídeo, doncs expliques un conte als menuts del Món Menut, per què no? Ai. I també el xocolata i contes també podrien participar-hi, no? Cristian, el xocolata i contes està Home, per funcionant? suposat, Eh? superconvidats també. El fem amb menys freqüència, però és un luxe fer un xocolata de contes amb el Noel, l'Àngel, la part de ciència amb el Roger, programa infantil. Jo us anava a preguntar com és la vostra relació amb la comunitat de Brasil a Catalunya i com es viu la realitat catalana per part de la comunitat brasilenya a Catalunya. Ara mateix està una mica... Aquesta relació és una mica freda perquè som a Rubí i la majoria de la gent viu a Barcelona. Llavors, els bitllets de tren no són barats. Sí, no. I és difícil fer aquest tipus de pinya quan no hi és, ah, per exemple, en aquest cas, a Barcelona. I la meva visió, jo crec que hi ha dos tipus de persones. Hi ha aquelles persones que diuen, molt bé, llavors intentaré aprendre el català, intentaré veure com és la societat, intentaré veure com és la cultura d'aquí. I hi ha gent que va com... Mira només els diners. Mira, només aprendré castellà perquè és això, és el que la majoria de la gent parla i el castellà es parla en altres llocs. I jo veig molt d'aquests comentaris al Facebook, als grups, Mm.
I em callo perquè no vull començar Una polèmica. Sí. Sí, no vull començar una discussió i no en tota discussió, però no vull perdre el meu temps en desconstruir una idea que la persona ja té feta al seu cap. Molt bé. Jo et vull preguntar, us vull preguntar, hem parlat molt de Catalunya, però heu fet algun vídeo dedicat al País Valencià, a Andorra, a la Catalunya Nord, a les Illes Balears, a l'Alguer? No ho sé, eh? Ho feu Encara o només no. us centreu a Catalunya? Sí, encara no, Encara no. i hi ha un motiu, és perquè a mi m'agrada fer el que sé. I al Sí. País Valencià no ho conec gaire, a l'Alguer tampoc, a Andorra mai he trepitjat Andorra. Llavors, no sé, no sento aquest feeling amb aquests llocs per dir, mira, puc parlar d'això. Per exemple, aquí a Barcelona puc anar a Barcelona i veure les coses i dir, mira, això és així. Però en aquests llocs no sé, em sembla... Jo crec que tinc molt de cuidado de, de no intentar semblar que sigui una cosa que no sóc. Perquè jo no sóc catalana, tinc molt clar. Encara que m'agradi Catalunya i el català, però no és el meu lloc. Val. Llavors he de, no sé, penso que he de tenir aquest Respecte, cuidado Sí, i sí. aquesta cura d'intentar fer sempre parlar amb veritat i ser honesta amb les persones que m'estan veient, perquè les persones que mai han trepitjat Catalunya suposo que creuen tot el que dic. Llavors no puc sortir i parlar, mira, és així, així, així. No. Jo he vist els vostres vídeos bastantes vegades i els vídeos tenen molt bon contingut, us expresseu molt bé, s'expressa molt bé, millor dit, Amb els s'expressa molt talls, bé, no? això, i tant que sí. I doneu molt bones informacions i això és d'agrair, i tant que sí. Jo per anar acabant, falten 2 minuts, la veritat. Vosaltres voldríeu deixar algun missatge als vostres seguidors des d'aquí, ara mateix? Sí, jo crec que estem junts, estem aprenent amb vosaltres i estem contents de que vosaltres també apreneu amb nosaltres. I estem cada dia intentant fer més coses per fer que aquest món, aquest univers, sigui complet. Per exemple, ara tenim un drive ple d'exercicis i de, i d'explicacions gramàtiques i això encara és només per la gent que està al nostre grup de WhatsApp, que és gratis, però és el grup de WhatsApp. Mm. I tenim també plans de fer coses de pel·lícules, de subtitular pel·lícules i sèries. Sí, ho vam fer, en veritat, no? Sí, algunes sí, però fer més i per apropar la gent a aquest univers. També voleu fer un grup d'oralitat en català, no, amb ells? Sí, Sí. és un projecte. És un projecte també, mira, ja tenim el futur muntat per vosaltres, i tant que sí. Jo us desitjo molta sort, i tant que sí, que tingueu 4 milions més de seguidors, i tant que sí. Que ja per demanar, no siguem pobres Déu-n'hi-do. per demanar, eh? I us desitjo el millor, i tant que sí, com a companys de treball que sou, per la lluita de la llengua i la cultura catalanes a les xarxes socials, en aquest cas, i estem molt agraïts de que existiu i que no defalliu, que no pareu, si us plau. Sí, és gratuït, costa temps, és treballós, però bé, l'agraïment després que rebem dels nostres seguidors és el nostre regal, no? És el nostre, el que ens recompensa, no? Els que em fa recompensar. No ho sé, jo fins aquí ja he arribat al final del qui som. Cristian, vols dir alguna Sí, cosa sí. més? Moltíssimes gràcies per la vostra tasca i ens trobarem en el camí. Sí. I bé, tot de Castellers, recordeu que aquest dijous tenim punt de trobada, com cada dijous, normalment, amb els llengüaferits, que també fan molta tasca per la llengua, també des de Catalunya, i estan en molta relació amb l'Enric Larreula, a què dediquem també
doncs, una, aquest programa, i que viu a Rubí, que sou veïns, us heu de trobar amb l'Enric Larreula. I I tant. dit això, res més, Toc de Castellers Un moment, i fins a la perdó, propera. perdó, Cristian, jo voldria dir que el proper Montmenut, el dia 8 de març, es farà a portes obertes. Qui vulgui veure com funciona el Montmenut, què és el que fem, què és el que toquem, com parlen els nostres menuts, com, com ho fem i què fem, doncs tindrà l'oportunitat de poder entrar, i si hi ha algú que està interessat perquè té un fill que vol que tingui un vincle en català, és una gran oportunitat per veure'ns en acció i llavors podrà decidir si li interessa doncs, entrar al món menut o no. És això. Moltíssimes gràcies, Cristian. Quan serà? Quan serà? El 8 de març, el 8 de març 8 de març, el dia de a la les dona. 5 de la tarda, hora Catalunya. Ja ho anirem informant. Res, una abraçada i fins a propera. Moltes gràcies, Cataversum, i a tots plegats. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu. Adéu.